La neteja de mans, la mascareta en determinades situacions o la distància social seran normes que almenys els pròxims mesos marcaran els cursos i les activitats culturals que s'organitzen des de la fàbrica. Aquest setembre s'hi ha reprès la temporada de cursos amb els monogràfics anuals de ioga, tai chi i guitarra. Els avall es deixen de moment fins a l'octubre a l'espera de saber com evoluciona la pandèmia. Seran activitats de tarda, a excepció d'alguns grups de ioga, perquè des d'aquest inici de temporada no hi ha atenció al públic als matins. Llavors començarem a posar l'anglès, totes les altres activitats que hi han, amb les mesures pertinents. Doncs, hi ha gel a l'entrada, evidentment a les classes doncs, també hi haurà gel, estarà tot desinfectat, i hi haurà doncs, el metre i mig de distància, s'haurà de portar mascareta obligatòria sempre, a no ser que sigui una cosa que requereixi exercici físic, que llavors es permet amb distància poder fer l'activitat. Precisament aquestes activitats culturals dins i fora de la fàbrica s'estan acabant de plantejar i dissenyar. Les tardes de ball de saló es podrien convertir en recitals amb el públic assegut. Els espectacles infantils mensuals, en principi, es mantindran guardant mesures de seguretat i amb desinfecció d'espais, i les xerrades sobre plantes ramalleres continuaran. La fàbrica espera al mateix públic aquestes activitats culturals o els cursos anuals i trimestrals. Potser un dels cursos que no podrem fer, el de català, perquè la majoria de gent és gent gran, sempre han vingut els mateixos i aquest any han dit que prefereixen fer parada. Bueno, doncs, potser serà un dels cursos que no farem. Però jo crec que la resta és possible que tinguem, jo crec que almenys la mateixa gent, perquè la gent si veu que venen i que hi ha mesures i al final tothom estem acabant fent coses, vull dir que els nens han començat a anar a l'escola, bueno, que comencem una normalitat entre cometes, doncs aquí també. De moment, però, la pandèmia ha fet que el díptic amb les activitats culturals del poble s'hagi deixat de publicar, perquè Cultura no s'atreveix a fer una previsió de 2 mesos que es pugui mantenir a causa de la pandèmia. Les propostes que es vagin organitzant es podran consultar a través de les xarxes socials, com el canal d'Instagram, que la fàbrica va estrenar en plena pandèmia.